I el que vam fer va ser, evidentment, intentar fer una fira, la primera fira de la Comunitat Valenciana de transferència tecnològica, on les empreses pogueren compartir coneixement en matèria d'innovació, on pogueren dur als xiquets també per a inculcar-los la cultura científica. I nosaltres podríem tindre dues opcions, o ser celosos del nostre protagonisme i evitar que els demés utilitzen els nostres noms, les nostres marques, perquè Destaca és una marca a registrar per l'Ajuntament de Vila-real, d'una fira legalment, o cedir-li-la, per a que també puguen implicar a la seva gent en el món de la innovació i canviar els models econòmics de les ciutats y generar oportunidades, empleo. Hoy se presenta la Feria Destaca en Ruta. Es un evento clave en el tejido empresarial del mundo de la innovación y la investigación en nuestras comarcas. Lo que se presenta hoy es un punto de encuentro entre todas las empresas que aportan al conocimiento sus experiencias mediante el enriquecimiento de nuestra sociedad gracias a sus prácticas, no solo las empresas, sino también todos los componentes de la sociedad, desde las administraciones hasta las diferentes asociaciones o asociaciones de vecinos que hay que con su innovación o su día a día pues aportan a esta feria. La Fira Destaca contarà de dos parts. Per una banda tindrem una part expositiva on tots aquells actors del territori des d'ajuntaments, entitats o empreses o grups d'investigació de la universitat exposaran allò que aporten dins dels seus sectors al món de la innovació, la ciència o la tecnologia. I per altra banda tindrem unes taules rodones, unes taules de treball que giraran al voltant de temes que trobem que hem cregut interessants i sobretot claus per al nostre territori, per les comarques dels Ports, Baix Maestrat i el Montsià. Així tenim 4 taules que toquen els temes d'agricultura i pesca, una altra que és indústria, energia i medi ambient, una altra que és turisme interior i de platja, que tocarà també turisme gastronòmic, i una altra d'infraestructures, que també tocarà el tema de l'hospital comarcal. Hem començat a treballar en no només portar la Fira Destaca sí, sinó plantejar una adaptació de la Fira Destaca per a aquest territori, en xicotet i d'alguna manera adaptat. Vila-real, que és on realment vam començar, però també és on realment tenim un espai de 4.500 metres quadrats on poder desenvolupar la fira. I en aquesta línia ha sigut un tremendo èxit de les distintes edicions que s'han fet des de 2014, en prop de més de 12.000 visitants al nostre centre de congressos, anteriorment un casal de festes transformat en un centre de congressos que s'emmarcava dins del que era la nostra marca de Vila-real, ciutat de la ciència i la innovació, i que va ser iniciada gràcies a aquesta aliança en la Universitat Jaume I, en la nostra càtedra d'innovació ceràmica a Ciutat de Vila-real. Anem a encetar el que se diu la Fira Destaca en Ruta, ni és ni més ni menys que una prolongació a lo que la fira que ja tenim assentar en Vila-real, la Fira Destaca, que des de l'any 2014 l'estem celebrant en la ciutat de Vila-real. Com sabeu, és una fira que la celebrem cada 2 anys, en caràcter bienal, i per tant ara encetem el que se diu Fira Destaca en Ruta, és a dir, els anys que no la fem en Vila-real l'anem a desenvolupar a les seus que té la universitat alrededor de la comarca de Castelló. I això és el que hem fet, és a dir, avui el que presentem a Sisasó estem en Vinaròs, en el seu alcalde, en Enric, en el director del CEI, en el rector de la Universitat Vicent Climent, tots contents, en empreses d'ací de la comarca, en un lloc que està a una horeta i pico del nostre poble, però que forma part de la mateixa província en la que estem orgullosos d'estar. Bé, per a nosaltres és una iniciativa molt important. Nosaltres som seu nord de la UGI des de ja fa molts anys i volíem dotar de més contingut a la nostra col·laboració en la UGI. Aleshores, gràcies a la col·laboració en la Càtedra d'Innovació Ceràmica de Vila-real i la iniciativa que des d'allí van tindre ens permetís a territoris que estem un poquet fora de lo que és la perifèria, o sigui, del centre de la universitat o dels llocs on hi ha una capacitat més gran d'innovació, el poder apropar-nos a col·laboracions, a poder entrar en una fira com aquesta, que és una fira que ens permetrà intercanviar idees, experiències i sobretot intentar reflexionar i dinamitzar el teixit econòmic comarcal entorn a un concepte que considerem que és imprescindible, com és el concepte de la innovació de cara a la
revitalització d'aquest teixit econòmic i de fixació de població a la nostra comarca. Des de sempre i des de l'inici, no? I portem ja 25 anys d'universitat, jo crec que de seguida ens van donar compte que era important el tindre seus a tot arreu del territori, i és una que varen fer, i de fet la seu del nord de Castelló, la seu de Vinaròs, doncs és una seu ja de les més antigues i tradicionals, però, com bé ha dit l'alcalde de Vila-real, i jo crec que també ho ha dit l'alcalde de Vinaròs, doncs la universitat no sols té que tindre seu, sinó que ha d'alguna manera acompanyar més a prop a la societat, en aquest cas a la societat de Vinaròs, a les seues comarques, i en aquest cas és en un projecte que és la Fira Destaca en Ruta. Els objectius principals de la Fira Destaca en Ruta és apropar tot el que és la innovació, la transferència, el coneixement científic que va tot l'entorn social de Castelló i les seues comarques. L'oportunitat que se ens brinda és el que aprofitem les seus que la universitat té, com és esta seu de Vinaròs, la seu del nord, per a desenvolupar esta tasca de Destaca en Ruta, no? Així encetarem els anys següents en les diferents seus que té la universitat esta fira, i en aquest clar objectiu, per un costat despertar vocacions en els més jóvens, per un altre aspecte socialment que l'entorn on se veu implicar la universitat conega quines són les tasques que se fan, i en tercer lloc interaccionar en el sector empresarial com un model de transferència del coneixement. Que desitge que aquesta fira Destaca en Ruta, a més d'un espai de trobada i d'intercanvi de coneixements, projectes i experiències que emanen des de la universitat, des de les empreses i el sector públic, puga ser sobretot, com ho és, un espai que propicie la reflexió, que propicie el diàleg, que ens plantege les possibilitats i també, cuidao, els perills que algunes qüestions innovadores tenen sobre determinats camps d'organització del treball o altres qüestions similars, i anime sobretot a les persones de la nostra comarca, emprendedores, a les empreses, a les administracions i a les institucions a implicar-se en aquest camí. És la meva primera actuació pública com a president de la xarxa valenciana de ciutats per la innovació. Vaig a treballar moltíssim per animar els pobles i ciutats a que també treballen per a tindre aquest títol de ciutat de la ciència i la innovació, que és d'alguna manera pertànyer a un club que el que te permetís és marcar-te uns objectius, una fulla de ruta, que després t'examinen cada 3 anys, i jo estic també en el tribunal ICE, en Madrid, en el Ministeri, i t'obliga, com quan tens un examen, a estudiar i a treballar, no? I en aquest sentit jo crec que tenim l'obligació, perquè els veïns i veïnes ja no ens demanen el que ens demanaven fa 30 anys als ajuntaments, ens demanen un munt més coses i tenim l'obligació en els diners públics i de tots de prestar aquests serveis. Crec que avui el que pot estar és orgullós a la ciutat de Vila-real de que en Vinaròs ens elegisquen com a exemple i ens reconeguen aquest treball, els veïns i veïnes de la nostra ciutat, a les nostres empreses, a la Universitat Jaume I i a l'Ajuntament. Yeah.